Doncs aquests nens són nens que tenen les habilitats de comunicació, les de relació i les socials afectades, per dir-ho d'alguna manera. Són nens que cognitivament tenen el mateix nivell cognitiu que la resta, però a nivell social tenen moltes mancances. Habilitats socials, no saben les normes socials. Tu de manera natural les aprens, tu li has d'explicar amb ell tot, absolutament tot, perquè no les entenen. Vale? I a nivell relacional els hi costa molt, no és que no vulguin relacionar-se, els hi agrada relacionar-se, però no saben com fer-ho amb els altres. Vale? I a nivell de comunicació hi ha alguns nens que no tenen comunicació, tenen afectada també que és un TEL, que tenen trastorn específic del llenguatge, i els que no la tenen afectada es poden comunicar, no tenen cap problema, tot i que el discurs que tenen és un discurs com après. No és gaire natural a vegades el discurs que tenen. Bueno, no és que jo ho hagi decidit, sinó que ha aparegut. ¿Vale? Jo vaig estudiar fa molts anys disseny gràfic, no em va agradar, després vaig fer integració social i em va encantar, i aquí és on es va obrir el ventall de treballar amb nens, adults i gent gran que estiguessin en risc d'exclusió social. I entre d'altres hi ha la part dels nens que tenen trastorns. Dins l'escola el més important és tot el que és el suport individual a aquest nen o l'acompanyament dins l'aula. Si posem a fer feines és com hi ha la professora a dins i estic jo ajudant-lo i fent-li el suport necessari perquè pugui aconseguir els objectius que ens marquem amb ell perquè estigui com els altres. Fora de les classes, que és el més general, estan els patis, que és un espai bueno, molt vulnerable per a aquests nens, on els ajudem i li donem suport a tot el tema del joc, les relacions, tot l'àmbit social. Tenir una persona de referència que pugui, on tu puguis tenir un suport t'ajuda a acabar estant com la resta dins la classe, és a dir, la professora amb 25 nens no pot donar l'abast als 25 alhora, no? Si hi ha un nen amb tantes dificultats i tantes mancances. Que no vol dir que només tinc, perquè només parlo dient que té mancances, però també té moltes habilitats per poder estar com la resta. Llavors, si no tenen aquest ajut, no poden avançar, perquè necessiten molta atenció individualitzada, molta. Vaig arribar a fer de monitora de menjadors perquè entre disseny gràfic i integració social em vaig treure el títol de monitora de lleure i vaig arribar a ser monitora de menjador. Després vaig estudiar integració, d'integració tenia que fer pràctiques, estava a l'escola, vaig fer les pràctiques i tot va anar rodat. He treballat durant 4 anys a serveis socials de Nou Barris, a un recurs que es diu Aula Oberta, no sé si us sona. No? Són nens que estan en risc d'exclusió social, no tenen recursos, llavors els dona com un espai per les tardes per fer deures, berenar, bueno, intentar treure's una mica l'ESO, i aquests nens són adolescents amb els que estàvem. He estat 4 anys, després també he fet atenció personalitzada a casa dels nens, si tenen alguna dificultat o alguns trastorns, els hi fem sessions a casa. Claríssimament ha de ser adaptada. Si no adaptes, o sigui, jo us poso un exemple molt clar, ¿vale? Si ho tenim nosaltres molt, molt clar. Si aquí no poses una rampa, una persona amb cadira de rodes no podrà pujar. Doncs un nen amb autisme, si no té els recursos necessaris, no podrà avançar. El que tu veus molt clar amb una cadira de rodes és perquè és un problema físic i el que passa amb ells és que no ho veus perquè no tenen cap tret físic i no t'ho sembla. Però amb l'ajuda de pictogrames, amb un altre sistema de comunicació, són capaços d'arribar. Pujan per les escales. Llavors, l'ideal és tenir rampes, tenir escales, tenir el que vulguis. Vull dir, al final tots hauríem de cabre a tots els llocs, perquè al final són persones. I el que és molt un tòpic, es diu, però
El que tot, o sigui, el que ens fa tots iguals és que tots som diferents.